Voldria fer un reconeixement en aquests moments per altres nois que aquest any han rebut algun tipus de premi. Marc Nissas i Denís Martí van tenir un premi per les piulades que es van fer contra la violència de gènere, per tant m'agradaria que se li fes un aplaudiment d'homenatge. Denís no vol pujar? També en aquests moments m'agradaria fer un altre reconeixement cap a dos alumnes de segon de batxillerat que recentment han participat en el Premi Arnau de Vilanova i han tingut també el seu reconeixement i el seu premi. Aquestes dues noies són Judit Bonilla i Pilar Litran. M'agradaria que pugessin també a l'escenari. Un fort aplaudiment també per elles. Moltes gràcies.